El 5 d'agost comencen els Jocs Olímpics de Rio de Janeiro. Entre els milers de jugadors olímpics hi haurà segur 16 terrassencs i encara se'n podrien afegir 3 més. Qui segur que no hi serà és Edi Tubau, exjugador d'hoquei de la Gara que va penjar l'estic fa just unes setmanes. Amb ell repassarem la seva trajectòria, que passa principalment per 4 Jocs Olímpics, en plata a Pequín 2008 i un bronze al Mundial del 2006. Comencem. Edi Tubau, què tal, com estem? Hola, bon dia. Benvingut aquí al Quarto de Reixa, últim programa de la temporada. Escolta'm, ara intentàvem repassar una mica el teu palmarès, entre cometes, però és llarguíssim. Dèiem aquesta plata de l'Olímpic, dels Jocs Olímpics del 2008, el bronze al Mundial del 2006, l'or europeu del 2005, la plata a l'europeu del 2007, i encara ens deixem coses. 16 anys com a jugador internacional, en fi, una trajectòria esportiva espectacular, però fa unes setmanes penges l'estic, no? Va costar prendre aquesta decisió? Bueno, no, ara el moment de penjar-la no, ja estava bastant meditada, sobretot la decisió de deixar la selecció. Ja em vaig prendre un any sabàtic abans dels Jocs Olímpics, bueno, abans d'aquest any, i ja estava molt presa, i la del club, bueno, durant l'any ja ho anava dient, ja creia que estava bastant mentalitzat que ho havia de deixar, no perquè físicament em trobés malament, sinó que aquests últims anys físicament m'hi trobava molt bé, sinó mentalment ja em suposava un esforç molt gran compaginar la meva vida laboral, la meva vida familiar, amb els entrenos durant la setmana, i per això creia que era el millor deixar-ho aquest any. Aquí ara veiem imatges de la selecció espanyola d'hoquei. És fàcil renunciar a uns Jocs Olímpics quan en portes 4, podria ser el 5è? Costa meditar, decidir anar uns 5 anys als Jocs Olímpics? Sí, costa molt més que si fos un mundial, inclús, o un europeu, no? Amb uns Jocs Olímpics per un jugador de hockey és el màxim que pot aspirar, és una sensació única que molts esportistes pagarien per poder només viure un minut a la Villa Olímpica, però bueno, jo sempre he dit que uns Jocs Olímpics és un torneig completament diferent als altres torneigos, inclús és molt més important que un mundial. I si no el prepares bé, no només a l'any olímpic, sinó durant els 2 o 3 anys abans, si no tens temps per preparar-ho bé, doncs el millor és renunciar-hi, no? Jo sempre vaig dir que intentaria ser honest amb mi mateix i sobretot amb l'equip, amb la selecció, que si no podia preparar bé uns Jocs Olímpics ho havia de deixar, i per problemes, bueno, per problemes o per incompatibilitat amb la vida laboral i familiar, sobretot aquest últim any m'ha sigut impossible, i per això vaig prendre aquesta decisió. És complicat perquè quan n'has viscut 4, fer el 5è era molt especial, no? Hi ha molts pocs olímpics que ho puguin dir, però bueno, si no estàs ben preparat, al final no acabes disfrutant uns jocs. Una decisió valenta, també. D'aquests 4 Jocs Olímpics, evidentment, suposo que el que tens més bon record és el de Pequín del 2008, amb aquesta plata. El fet de pujar un podi olímpic, què et suposa? Bueno, et venen moltes coses al cap, no? Sobretot tots els sacrificis que has fet al llarg, no d'aquell any, sinó al llarg des que vaig començar l'any 99, no? Per estar a uns Jocs Olímpics has de renunciar a moltes coses. Un jugador de hockey, que és un esport, doncs, direm que aquí a Catalunya i a Espanya és amateur, completament amateur, doncs encara has de fer molts més sacrificis. I que t'arribi la recompensa amb una medalla, sigui d'or, de plata o de bronze, en uns Jocs Olímpics, és el màxim, no? Quan estàs a dalt al podi, doncs et sents molt orgullós de tu mateix, et sents molt orgullós del que has fet, molt orgullós de l'equip, de tota la gent que t'ha apoyat, i la recompensa és màxima, no? Mai, quan vaig començar en aquest món, mai ho has dit, no?, que hauria aconseguit una medalla de plata, i un cop la veus, doncs, penjada al teu coll i la veus a casa, doncs la valores moltíssim. Per contra, a Atenes, 4 anys abans, veu tenir una mica l'altra cara de la moneda. Us veu quedar a les portes de pujar al podi, us veu quedar amb el diploma olímpic en aquesta quarta posició. Això sap molt, l'emoció encara deu ser més forta, no?, de dir, hosti, però a més encara no havíeu tingut l'altra. Sí, jo sempre, bueno, a tothom
quan ens ho pregunten, sempre ens quedem amb la medalla de plata de Pequín, no? Però jo crec que a Atenes 2004 vam fer unes Olimpiades increïbles. Sí que a les semifinals amb Austràlia ens van passar completament per sobre, aquella Austràlia era intractable, però en el tercer i quart lloc amb Alemanya jo crec que és un d'aquells partits que mai hauríem d'haver perdut, però bueno, l'esport és així i abans existia el gol d'oro i vam perdre d'aquesta forma, no? Jo crec que va ser un dels records més amargs que tinc, però després quan ho valores de la manera que vam fer tots els Jocs Olímpics, de la manera que vam perdre, doncs crec que també tens un bon sabor, no? Però bueno, molts cops l'esport no és just. Jo crec que molts cops quan perdo no dic, no penso en la bona i mala sort, però aquell dia sí que vam tenir mala sort, no? I si haguéssim tingut una mica de bona sort, doncs tindria un bronze. A Sydney veu quedar novens, a Atenes quarts, a Pequín segons i a Londres sisens. A banda del que seria el resultat merament esportiu, com a experiència personal i de grup, de col·lectiu, amb la selecció i amb la resta de companys de la delegació, amb quin et quedes? Bueno, és difícil, és molt difícil aquesta prova. O tots, cadascú té el seu... Sí, cadascú té el seu, no? Però bueno, si haig de triar un, no triaria el Pequín perquè vam fer la medalla de plata, sinó jo em quedaria amb Sydney, no? El primer, no? Amb els primers. Encara me'n recordo que el Toni Forrellat, doncs jo tenia 19 anyets, vaig fer la preparació olímpica perquè m'ho va demanar i jo anava allà com si diguéssim d'esparring, no? De dir, bueno, doncs mira, començar a entrar amb la dinàmica. Me'n recordo el camp federatiu que em va dir que se m'emportava als Jocs Olímpics a Sydney i un cop està allà veus la magnitud inimaginable d'uns Jocs Olímpics, no? I a més a Sydney, que ho van organitzar increïblement bé, i jo crec que són els Jocs Olímpics que tinc millor record. Amb 19 anys estar allà a la Villa Olímpica i poder disfrutar d'una inauguració olímpica va ser increïble. Edi, tu ets una persona, després en parlarem, compromès amb el país, penses una mica que Catalunya pugui avançar nacionalment. El fet d'haver de competir defensant els colors de la... Els colors són els mateixos, no? Però el fet de defensar la selecció espanyola, això ho aparques en aquells moments o en algun moment has sentit com la necessitat d'haver de defensar la selecció catalana? No, aviam, jo me n'amago, jo vull que Catalunya tingui molt més pes, no?, i repercussió internacional, sobretot de seleccions. Crec que, bueno, que som un país que podríem fer coses molt importants. Hi ha molts esportistes catalans molt bons, a la delegació espanyola, doncs, la meitat o quasi la meitat són catalans. Però en aquell moment, durant tots aquests anys de la selecció, com que era una cosa inviable, que Catalunya no podia competir i actualment tampoc pot competir, no m'ho plantejava. Jo sempre... Sí que em sento molt català, realment, ho he dit públicament, però defensar els colors del meu país, actualment a Espanya, no he tingut cap problema. Un jugador olímpic, com he dit abans, en el hockey, no s'ha de mesclar política ni esport, no? I, a més, nosaltres, que és completament amateur i que l'única manera de poder competir al màxim nivell és amb Espanya, és que en cap moment hi havia debat com actualment s'intenta fer, no? Estic molt orgullós del que he aconseguit amb Espanya i no me n'amago, realment. Ara, si algun dia, a mi perquè ja no m'arribarà, però m'hagin dit de jugar amb Catalunya, també hauria dit que sí. De fet, imagino que l'important en aquests moments és defensar esportivament el teu equip, independentment del color. Com veus la selecció de cara a aquests jocs? Com ho veus? Ja sé que no hi seràs, però com ho veus? No, però els conec molt, sé com s'està treballant. Seran uns jocs molt complicats. A Espanya, pels problemes econòmics que ha tingut, també pels recursos que ha tingut, hem baixat una mica el nostre nivell. Sí que quan es tenen uns pressupostos elevats pots treballar molt millor i aquesta és una realitat, no? Pots viatjar molt més durant l'any, pots anar a competir amb els millors països, els millors països volen competir amb tu. I bueno, les preparacions d'aquests últims anys han costat una mica, el nivell d'exigència també ha baixat, tant personal com col·lectiu, no? Crec que bueno, ens hem... una mica l'excusa que no hi ha diners, que no es poden fer una mica bones preparacions, tot això ha generat un cercle viciós que crec que no ens ha ajudat. Però ara sí que s'està intentant canviar. Crec que Espanya té possibilitats, si més no,
possibilitats de poder fer alguna cosa a quarts de final. No? El format aquest any ha canviat, i en quarts de final, i amb aquestes seleccions que no són favorites, com és Espanya en aquest cas, a un partit pot passar de tot, no? I Espanya, quan treu el caràcter que diuen que tenim, pues podem fer molt mal, i pot ser la sorpresa i plantar-se a semifinals. A Espanya, l'hoquei herba és un esport totalment amateur, no està gens professionalitzat. Creus i defenses que algun dia pugui ser professional com Holanda, altres països del centre d'Europa? Sincerament, jo crec que ja no. Sincerament, crec que aquí en el nostre país hi va haver una època que sí que hi havia molts diners, que sobretot en l'època del Maurits, que aconseguíem sobretot molts bons resultats, els mitjans de comunicació i la gent es volcava amb nosaltres, i no ho vam saber aprofitar, o realment aquest país no ho vol aprofitar. No? Jo crec que ara estem anys lluny de com estàvem, i tornar a estar com estàvem crec que serà molt complicat, i fer-lo professional actualment ho veig 100% inviable, i és una llàstima, perquè la dedicació, l'esforç i tots els sacrificis que comentava abans que has de fer són enormes, no? com un esport professional. Però bueno, jo crec que a Espanya la mentalitat és una altra, i hem de ser realistes amb l'esport que ens ha tocat viure. Has deixat l'hoquei definitivament fa unes setmanes. Fins i tot el club Agrat van fer un sopar acomiad fa poc. Què ha significat el club? Després parlem del parèntesi del club de Campo, però què ha significat aquests 16 o 17 anys, o no sé quants temps has estat al club de Campo? Per tu ha sigut una segona família? Sí, sí, jo diria que... La primera, no? Potser. Sí, no me n'amago. Ha sigut, bueno, l'Agrat ho ha sigut tot per mi, no? A part de la família, que et dona molts valors, i realment, bueno, la família és la família, que es diu. L'Agrat ha sigut una segona família. L'Agrat m'ha format com a persona, m'ha donat uns valors. El bo del club Egara, com altres clubs que hi ha a Terrassa, sobretot, i el hockey en general, però sobretot a Terrassa, que és el referent en aquest esport, són clubs socials, no? No només vas allà a entrenar i et dutxes i te'n vas, sinó són clubs que hi pots fer vida, no? Jo a l'Egara hi he fet vida des de molt petit, dissabtes a la tarda, diumenges al matí, i passant moltes hores, i allà hi he fet realment molt bons amics, he après coses que realment em serviran en un futur, i només tinc paraules d'agraïment, no? A més, quan vaig poder tornar, em van tornar a obrir les portes com el primer dia. O sigui que per mi el club Egara ho ha sigut tot. I en aquest 2009 et planteges deixar el club, te'n vas al club de Campo durant 3 temporades. Per què aquesta decisió? Per què te'n vas fora? Bueno, són decisions que no és que un dia et llevis i ho prenguis, la decisió de marxar, sinó que ja feia temps que em rondava pel cap que necessitàvem un canvi d'àrea, un canvi d'aires. Vaig tenir ofertes d'altres països, sobretot d'Holanda, però en aquell moment també estava estudiant, Madrid em donava la possibilitat d'estudiar un màster del Comitè Olímpic Espanyol, i l'oferta econòmica realment també era igual o millor que altres països, i vaig decidir fer aquest canvi d'aires. Jo crec que em va anar molt bé, sobretot mentalment em va anar molt bé, per conèixer també el hockey des d'un altre punt de vista, que això m'ha servit moltíssim per valorar el que tenim aquí, sobretot, i res, molt content, també agrair molt al Club de Campo, perquè realment vaig arribar allà que no coneixia ningú, em van obrir les portes i m'han tractat durant aquests 3 anys molt i molt bé, i crec que vam fer molt bona campanya allà. Veu fer un bon equip, aquest trident amb el Santi Freixa i amb el Pol Amat. Ells sí que van marxar cap a fora, cap a l'estranger, a jugar. Tu en algun moment t'has penedit o has dit, ostres, t'ha vingut el cuc aquell de dir, mira, potser ho hauria hagut de provar. No m'ha vingut el cuc aquell, perquè el fet de jugar fora, de conèixer altres cultures, altres països, tot això ja quedava pal·liat, com si diguéssim, amb el tema seleccions. Jo amb la selecció he viatjat per tot el món durant molt de temps, i el cuc aquest, les ganes de viatjar, de conèixer, ja m'ho havien tret. Llavors, marxar fora sí que m'ho he plantejat més d'un cop a nivell de club, però sempre poder, des de l'educació que he rebut a casa, i jo sobretot, com que sabia i tenia els peus a terra que el hockey era completament amateur, sempre m'he intentat prioritzar molt els estudis. El fet de marxar fora sí que veia que era un parón i un parèntesis important amb els teus estudis, que després el tornar aquí
gent que ho ha fet li ha costat tornar a agafar la dinàmica i la roda d'estudiar i això. Jo sempre he prioritzat els estudis els tenia aquí i per això ara, a dia d'avui, puc dir que tinc dues carreres universitàries. Llavors, per això no m'arrepenteixo. Jo crec que també l'EGARA m'ha donat el poder competir a Copes d'Europa i estar al màxim nivell. I llavors el cuc de viatjar ja me l'he tret amb la selecció. Ara sí que m'hagués agradat jugar a la millor lliga del món, que era l'holandesa, però no me n'arrepenteixo, perquè ja he fet i competit al màxim nivell amb la selecció. No sé quants anys feia que el club encara no guanyava la Lliga, em sembla que 10 o 15. L'ha guanyat aquest any una altra vegada, després d'aquests 15 anys. Ha estat un bon comiat per marxar? Sí, home, això sí que ho trobo increïble, el que m'ha passat en aquests últims dos mesos, no? Marxar perdent o marxar no aconseguint cap títol, llavors de tots els anys que has tingut, també hauria sigut un bon comiat, no? Però marxar guanyant canvia tot, canvia absolutament tot. L'EGARA crec que necessitava aquesta lliga després de 15 anys, ja feia dos anys que perdíem per shootouts amb el Polo, que en teoria s'ho havia d'emportar les lligues, allò que es diu de calle. Però marxar guanyant ha sigut molt millor, no? Al final, somiat, se m'ha fet realitat i diuen que la recompensa a tot l'esforç ha sigut guanyar aquesta lliga durant tots aquests anys i realment ha sigut molt maco. Edi, abans parlaves dels estudis, tu tens aquest doble estudi, el de Magisteri en Educació Física, el MEF, i també en INEF, i ara ets professor des de fa 3 anys, em sembla, a l'Escola Joaquima de Badruna, fent cicle formatiu de grau superior en esports. Aquest contacte amb els joves que es volen dedicar amb el món esportiu et reforça? En gaudeixes molt? Sí, a més perquè puc treballar ja amb gent que té com a mínim 18 anys, no? Que saben el que volen, no? Que saben el que volen, els pots exigir molt més, tant físicament com teòricament, els pots exigir, els hi pots parlar ja com a adults, i realment que, jo intento transmetre el que he pres de l'esforç, el sacrifici, els valors de l'esport, intentar-los transmetre'ls als meus alumnes, no? N'hi ha alguns que els assimilaran, n'hi ha d'altres que no, però, si més no, intentar sempre estar allà al 100%, perquè crec que els valors de l'esport han canviat una mica, crec que els joves, el que és el sacrifici, la constància, tot això, jo he vist l'evolució, i a vegades ho parlem amb altres professors, ha canviat una mica, ja no, les prioritats han canviat, i crec que s'ha de reconduir una mica l'educació física i l'esport, i la gent que pren aquest camí, que millor que ensenyar-los totes les meves experiències i tots els meus coneixements al llarg d'aquests anys. I aquests estudis de cicle formatiu, quines portes poden obrir, a diferència del que has fet tu, del MEF i de l'INEF, amb aquest cicle formatiu, aquests joves a què poden aspirar? Els cicles formatius sempre estan orientats més, o entre cometes, es van fer per orientats al món laboral, no? Però, a part de fer el magisteri i l'INEF, pots fer moltíssimes coses relacionades amb el món esportiu, des de la gestió d'instal·lacions esportives, des d'entrenador personal, coordinació d'activitats dirigides, creació de petites empreses d'esdeveniments esportius... Es poden fer moltes coses, no? Nosaltres intentem treballar d'una manera perquè al cap de dos anys, que és el que dura el cicle, estiguin preparats pel món laboral, no? Sempre diem que el món laboral és una lluita constant, han d'estar preparats perquè allà fora és la guerra, no? I llavors els intentem que tinguin tots els recursos possibles perquè el dia de demà no es trobin perduts en aquest món. Fa unes setmanes es va presentar el Moviment Olímpic Solidari, del qual tu n'ets el coordinador, amb un doble objectiu, una part solidària, que després en parlem, i l'altra celebrar aquest 25è aniversari dels Jocs de Barcelona, que celebraran l'any que ve, i sobretot de Terrassa com a subseu olímpica d'hoquei. Quins actes o quines celebracions d'aniversari tindrem l'any que ve per recordar aquests 25 anys dels Jocs? Ara s'estan fent reunions conjuntament amb l'Ajuntament, també. L'Ajuntament té actes programats de cara a la celebració dels 25 anys dels Jocs Olímpics de Barcelona. Llavors, nosaltres anirem a alguns actes, els estem acabant de definir, no estan 100% definits, però alguns sí que nosaltres els farem conjuntament amb ells, i altres actes d'aquest Moviment Olímpic Solidari seran pròpiament de centre, no?
podem fer... Nosaltres aquest programa va lligat sobretot amb unes beques pels més desfavorits i volem fer actes de ciutat, sigui actes familiars de pares i fills, tot relacionat amb l'esport. Volem fer actes que també involucrin altres centres no només esportius, sinó també altres centres de la ciutat, i fer un reconeixement a Terrassa, que és la ciutat més olímpica del món, diuen. I també aquest moviment olímpic solidari volíem que fos també un reconeixement a tots aquests olímpics. Molts cops els olímpics van als Jocs Olímpics, defensen els colors de Terrassa i llavors queden, entre cometes, una mica abandonats. Doncs vam voler fer aquest sopar, que era el tret de sortida, que era un reconeixement a tots els olímpics, que n'hi ha 109. Fa uns mesos vam tenir aquí el Francesc Salvatella, president de Hockey per Terrassa, i ens reivindicava justament que l'hoquei potser a la ciutat no era prou reconegut, o que sí que el practicava molta gent, però que no tenia un reconeixement dins la ciutat. Fins i tot es parlava de fer com una mena de museu, amb totes les medalles, tots els trofeus. Això ho veus viable? Sí, jo sí que ho veig molt viable. Realment la gent del hockey és molt proactiva, no? Hi ha infinitat d'actes que es fan, des del torneig solidari de hockey, el Mamis Festival, es fan moltes coses a tots els clubs, no només a l'Egara, sinó a l'Atlètic, a les Pedritxes, al Linya, al Matapera. És molt proactiva la gent del hockey i crec que això d'un museu realment s'ha de fer. Som, com hem dit, la ciutat més olímpica del món. Quan tu dius a fora, sempre, sobretot en el hockey, diuen, ostres, què passa a Terrassa que surten tants olímpics tan bons que poden competir al màxim nivell en països que tenen milions de fitxes. Llavors tot això s'ha d'ajuntar, no? Crec que la iniciativa del Quico, del Francesc Salvatella, és boníssima, crec que és molt viable fer un museu a Terrassa on realment la gent que no estigui relacionada amb l'esport o que estigui relacionada amb el hockey vulgui conèixer la història de la ciutat, no? Crec que és importantíssim, és un referent al hockey d'aquesta ciutat i com altres coses hauria de tenir un centre, digue-li museu o exposició permanent. Ens queden 3 minuts, a veure si encara tenim temps de tractar alguna cosa més. Parlem d'aquest moviment olímpic solidari, anem a aquesta segona part més solidària. Quina vessant solidària té aquest moviment? Com he comentat abans, tots els actes que farà l'Escola Joaquim de Vedruna i els que farem conjuntament amb l'Ajuntament tindrà una vessant solidària. Després nosaltres el que hem volgut fer des de la coordinació del Joaquim de Vedruna és un programa de beques esportives per les famílies més desfavorides. Creiem, i ho hem patit, sobretot a la nostra escola i altres companys que tinc, que hi ha nens que els seus pares no poden pagar ni unes extraescolars i arrel d'això no poden fer esport. Creiem que això és intolerable. Tot nen té dret a fer esport, sobretot per el que es transmet a través de l'esport. Llavors hem creat aquestes beques que a través d'aquests actes intentem aconseguir recursos econòmics per poder implantar aquest sistema de beques esportives per la ciutat. Edi, has penjat les TIC, però algun dia et planteges tornar-hi? O jugant o entrenant? Jugant, jo crec, diria 100% que no. Això segur. Realment necessito desconnectar de hockey. I entrenant, com que soc preparador físic, ja estic vinculat amb la preparació física del hockey. I com a entrenador actualment no m'ho plantejo. També l'entrenador necessita un sacrifici i un esforç igual o més que un jugador. I actualment la meva vida laboral i familiar no m'ho deixa compaginar. O sigui que ho tinc una mica aparcat. Tu l'any passat vas formar part de la llista de Convergència i les Municipals, en un lloc testimonial. Et planteges alguna vegada, més a llarg termini, formar una mica de part més activa de la vida política, tant municipal com més amunt, suposo, començant pel municipi? A vegades sí que m'ho he plantejat, no? Realment, des de fa molts anys a mi m'agrada la política, segueixo molt activament tot el que és la política, les meves xarxes socials, a vegades inclús hi faig bastanta menció a aquestes coses, i sobretot m'agradaria entrar a la política encaminada a l'esport. Crec que l'esport molts cops no està ben tractat a nivell, no només municipal, sinó a nivell estatal no està tractat. L'esport crec que pot obrir moltes portes i dona uns valors que molts cops no creu la gent que no són importants, i m'agradaria entrar una mica a la política amb la vessant esportiva, perquè crec que a través de l'esport es poden treballar moltes coses. De fet, era una candidatura molt esportiva, i el Dani Nart, l'Ivan Pérez, Marta Vilajosana,
Però això vol dir que potser et veiem un dia d'aquí uns anys regidor d'esports, no? Bueno, no sé si regidor d'esports, però bueno, intentaré començar des de baix, intentar fent coses per la ciutat relacionades amb l'esport, que és el que conec jo, i bueno, en un futur ja es veurà, no? La vida dona moltes voltes. L'esport el que m'ha fet és conèixer molta gent i bueno, qui sap si el dia de demà canvia la meva vessant docent amb un altre. Molt bé, doncs, Edi Tubau, exjugador olímpic, moltes gràcies per ser aquí, per repassar tota aquesta trajectòria i explicar-nos una mica els teus sentiments just ara que acabes de deixar l'esport que t'ha acompanyat durant tants anys. Gràcies i fins la propera. Moltes gràcies a vosaltres. I a vosaltres ens retrobarem, ja serà el setembre, marxem de vacances i tornem a principis de mitjans de setembre, aquí al Quarto de Reixa, a Canal Terrassa. Que tingueu molt bon estiu. Adéu-siau. Quan penso en tu, quan penso en tu, quan penso en tu.